és important, ja ho he dit. Què escrivim? Aquí patirem una mica o gaudirem una mica de la situació de canvi que estem vivint, que ens ha tocat una època de grans canvis. Això que venim d'una època en què tots tenim paper i ara anem una època en què ja no hi ha paper, o n'hi haurà poc de paper, estem entremig. I això canvia molt. Mireu, això és el 2005. No és dels alumnes de la vostra edat, són dels meus alumnes de primer d'universitat. Això va passar el 2005, és a dir, fa 10 anys. Jo pregunto als meus alumnes de primer, ara ja fa anys que no tinc de primer, però els preguntava, vosaltres què feu? Què escriviu? Quines coses feu? Fora de l'escola, o de la universitat, o de l'institut, quines coses escriviu? I aleshores un alumne em va dir, nosaltres tenim la llibreta. La llibreta? Què és la llibreta? Diu, no, diu, és que no sé, tens ganes d'explicar les coses d'alguna manera, quan passen coses pel cap, tens 18 anys, 19, moltes coses a pensar, i tens ganes de dir-les, tens ganes d'explicar coses, aleshores amb una amiga íntima d'ella, que ens les expliquem, escolta, per què no les escrivim? I ens en vam anar a una botiga de natura, saps aquesta botiga? Fan coses, botiguetes tan xules, guapíssimes. Ens vam comprar una llibreta superguai, uns fulls guapíssims, i aleshores ens hem repartit les planes, i jo escric històries en unes planes i la meva amiga en les altres planes. I ens van passant, ara la tinc jo, la tens tu, i jo dic, mira, com una capella d'aquelles que anaven passant les cases. Exacte, no? Dic, i què tal? I què fas? Dic, mira, i escric poemes, narracions, i penses fer alguna cosa d'això? Diu, no, ho fem per nosaltres, perquè ens agrada. Ens ajuda a conèixer-nos millor, perquè clar, jo he escrit això, i en canvi ella diu, per què ho has fet? Doncs mira, per això, per això i per això. I clar, com que és la meva amiga íntima i coneix les situacions, doncs va molt bé. És fantàstic. És un exemple fantàstic d'una cosa que escriu autogenerada, per voluntat pròpia, una persona de 17-18 anys, fora de l'escola. Coses molt particulars, per exemple, poemes bilingües. Jo no se m'havia acudit mai fer un poema bilingüe. Tu ves estrofes en català i tu ves en castellà. Jo no conec ningú que fessi una cosa així. La meva generació, com a mínim la generació anterior, ho feies en català, o ho feies en castellà, o podies fer una en català i després en feies una en castellà, però fer-ne una, esclar en català i fer-ne en castellà, semblava increïble. I com van canviant les maneres de llegir i escriure. I aquí tenim una que està en castellà i em sembla que aquí està en català. Està en català i aquí està en castellà. Això és el que escrivim fa 10 anys. Clar, si fas la mateixa pregunta ara, què escriviu? Mireu, SMS, aquesta és de la mateixa noia que ens va donar uns quants SMS en català, espanyol i francès. En parlarem la setmana que ve. Això, per exemple, Fotologs, això és una llicència d'estudis que va fer ja fa, crec que va fer 10 anys, no, 5 anys, potser, per tant també ha canviat, la Glòria Sanz, que és una col·lega meva de la Universitat de Girona, amb qui vam escriure aquest llibre juntament amb la Marta Luna, Ensenyar llengua. Doncs ella va tenir una llicència d'estudis i va fer una exploració de què escrivien els nanos de secundària. Qui feia coses, no? I aleshores va trobar, per exemple, que hi havia alguns nanos, no molt, això és del 2008, 2008-2009, una mica més bé, que escrivien fotologs, per exemple, amb poemes, amb fotografies i més coses. Aquí en tenim una altra, per exemple, una noia que tenia problemes de bulímia. Em sembla... No, és aquesta, el fotòleg de la mare amb trastorns greus d'alimentació, aquesta noia que tenia problemes greus de bulímia i aleshores en un fotòleg explicava les seves opinions, les seves sensacions, etc. Llavors, aquí tenim alguns exemples, no m'hi aturaré gaire. Aquí tenim, per exemple, un espai públic, un Mundoforo, on unes noies de secundària també escrivien les seves històries. Aquí teniu, no m'hi aturo perquè
Aquí teniu alguns exemples que escriuen. Aquest és un article que no us he posat a l'espai, al núvol, però us li posaré perquè us pot interessar. És un article que vam escriure fa ja alguns anys que es titulava Internet 1, Escola 0. I parlava d'una noia que era capaç de fer això, aquesta noia d'aquí, Marixant, una noia del Baix Llobregat, que era capaç de fer tot això, era la que portava aquest fòrum de fanfic, era capaç de fer tot això, ho veieu, escrit en català i en castellà, històries de 60 pàgines, però en canvi suspenia sistemàticament català, castellà, i no va arribar mai a la universitat, no va provar mai el batxillerat. És un exemple de com a vegades l'escola no pot agafar aquesta gent. Però bé, aquest és un exemple només per explicar que avui el que escriu realment, no sé si heu entrat mai aquí, si algun dia voleu entrar-hi, aneu-hi, fanfic.es, trobeu un munt de coses en català també, i és gent que escriu coses dels temes que li interessen, literatura al marge de la llei. Hi ha coses molt increïbles. Però bé, i aquí teniu, no sé, per exemple, el blog de Harry Potter en català, que ho podeu veure, és exclusivament en català. Hi ha moltes coses escrites de gent jove, no de primària, de secundària o més avançat, però en català fascinant. Clar, llavors diu, què hem d'escriure nosaltres a l'escola? Aquest és un problema, què hem d'escriure. Clar, jo us diria, si us animeu, si tenim possibilitats a l'escola, jo la setmana que ve us donaré pistes perquè us animeu a fer coses d'aquestes. Coses d'aquestes. Al marge d'això, perquè això podeu dir, home, jo no tinc recursos, no tinc ordinadors, els nanos tampoc en tenen a casa seva, jo no puc plantejar-ho això, no? Doncs aquí teniu una llista de coses que poden tenir sentit i que jo he après de professors com vosaltres de diverses escoles. Per exemple, coses més òbvies com per exemple escriure els mitjans de comunicació locals, coses com per exemple explicar una lliçó als alumnes del curs que vindran, és a dir, el mateix curs que nosaltres pels que vindran l'any que ve, amb les nostres paraules, preparar un taller pels alumnes més petits, és una cosa molt divertida que feien alguna escola, que arbitraven un espai en què els alumnes d'un nivell preparaven una petita sessió per explicar alguna cosa als alumnes 2 o 3 anys més petits. Aquesta és una idea interessant, demanar ajuda als alumnes del curs superior, que el curs superior expliquin alguna cosa per escrit, escriure textos per la publicació del centre, aquesta és una cosa molt clara, és a dir, com que un dels problemes és escriure coses que tinguin sentit, que tinguin una audiència real, doncs una manera de fer-ho és que el centre tingui una publicació, molts centres tenen una publicació, llavors poder produir textos per aquests centres és bàsic. Col·laborar, per exemple, escriure normes, guies, tutorials pels nanos que no saben fer alguna cosa, és a dir, escriure, explicar i difondre un fanatisme, la paraula fanatisme m'ha sortit així, perquè estava pensant en anglès i no és tan negatiu en anglès, una afició, si voleu. És molt rica, un fanatisme és negatiu, una afició, una passió, és positiu, ja la canviaré, una passió, aquesta seria la idea. Escolta, és una cosa que passa ara, els nanos no li agrada el còmic manga, no ho sé tot del còmic manga. Escolta, explica'ns-ho, no, jo ho sé tot de la música rasta jamaicana, jo ho sé tot d'aquest joc, de Candy Crush, jo ho sé tot de l'altre. Explica'ns-ho, no? Explica'ns-ho. Una cosa interessant, també, d'idees per escriure, que jo també us recomanaria, és incloure-hi fotografia. Perquè els nanos treballen molt amb fotografia. És a dir, la fotografia no és un enemic de l'escriptura, al contrari, és una cosa que suma. Per tant, una cosa que podeu fer és que quan demaneu un escrit als alumnes, quan treballeu un escrit amb els alumnes, que hi posin una fotografia, que hi posin un parell de fotografies, fotografies que facin ells. I això també és ensenyar-vos a dir, bueno, has de fer la fotografia, no pots fer fotografies de qualsevol cosa, hi ha coses que no es poden fotografiar, o que no les pots posar en un treball escolar.
Si agafes una fotografia d'un altre lloc has de posar el lloc on vas treure, has de posar quan la vas treure, has d'explicar què hi ha a la fotografia. Que la fotografia no és allò, mira que xulo, que fotografia. No, la fotografia s'ha de treballar, l'has de justificar. I és una manera segur de començar a treballar d'una manera més multimodal. Una aula guapa seria aquesta, on hi ha textos de tota mena. Imagino, són semblants als vostres aules? No. Poden ser diferents per motius molt positius, Però jo crec que una aula estimulant seria aquesta. Una aula que entres i ja... Teniu la presentació dalt, el vincle que us he donat, Quan arribes allà hi ha mil coses, escrites... Molt bé, anem endavant. Una altra idea que també la formulo d'una manera més global, en parlaré una mica més la setmana que ve, és que com que veieu aquesta diferència entre el que fan els nanos fora i el que fem fora, imagineu-vos un nano, no? Té un mòbil, li rep centenars de missatges de WhatsApp al mòbil. Arriba a casa, es posa el bloc aquí, fa allò, mira allò, llavors arriba a classe i vinga, ens posem a escriure mà pel paper. Molt difícil, no? Molt difícil, realment, molt difícil, no? Llavors, tindrem més èxit en la mesura que aconseguim fer a l'aula coses més properes a les que fa fora. Si no, jo crec que ho tenim molt complicat, perquè és molt... Si el nano està fent servir tota una sèrie de tecnologies i a l'escola estem fent altres coses, ho veu com passat. Aleshores, tot el que sigui acostar-nos al que fan fora, Facebook o una altra xarxa social, videojocs, fanfic, còmics... Aquest era l'espai que tenia un fill meu que ara està a la universitat ja fa uns quants anys i que penjava els seus vídeos de guerres intergalàctiques quan tenia anys. Què fan els nanos? Bé, anem endavant. Com escrivim? I m'afany una mica perquè estic enrotllant molt. A veure, escriure és una tècnica. És a dir, no és com parlar. A parlar se n'aprèn de manera espontània només pel fet d'estar en contacte amb gent que parla, però escriure no. Escriure necessita molts anys, molta instrucció i molta gent no se'n surt, per allò que he dit abans. Per tant, imagineu-vos-ho com aprendre a fer anar una caixa d'eines potent. Aquesta és una bona metàfora. Escriure és com un manyà o com un lampista que ve a casa i que t'arregla alguna cosa de la caldera, ara que comença a venir l'hivern, s'ha de revisar la caldera i arriba allà amb una caixa d'eines i les obre i les sap fer anar totes. L'única diferència és que per escriure pràcticament totes les eines són mentals, són aquí. De fet, un esquema típic de les eines per escriure que tenim al cap és aquest esquema. És això que us deia, planificar, redactar i revisar. I aquesta és una altra manera de millorar molt la manera d'ensenyar a escriure. És entendre que quan ensenyes a escriure estàs ensenyant a planificar, per una banda, després estàs ensenyant a redactar i després estàs ensenyant a revisar. I que has d'ensenyar a fer cadascuna d'aquestes tres coses per separat. Llavors, planificar què és? Planificar és buscar idees, és fer un ordre d'aquestes idees, és saber qui et llegirà, és saber triar els exemples adequats per la persona que et llegirà. Això és molt important. Perquè jo sé molt de què és planificar. Fa 20 anys que ho estic estudiant, per tant, podria estar fent aquí un discurs meravellós per mi, però jo el meu objectiu que tinc ara és explicar-vos a vosaltres i que vosaltres m'entengueu. Per tant, el més important és que jo ho expliqui de manera adequada, segons els interessos que teniu vosaltres, les necessitats, el vostre context. Llavors això és planificar, això és molt important.
I aquí està representat d'aquesta manera, amb aquestes boletes que semblen àtoms interconnectats, és com el significat. Després, bé, això és molt mental. Vull dir, ho pots estar fent pensant. Jo ahir era en una altra banda, amb una tesi doctoral a Sevilla, venia amb l'avió i estava pensant en vosaltres. Estava pensant com ho faria. M'imaginava, no he estat mai aquí, però m'imaginava com podria ser, m'imaginava com ho explicaria, quins exemples posaria, i això és planificar. I clar, jo ho sé fer molt bé, fa molts anys, he escrit moltes pàgines, però un nen petit no ho sap. Llavors li has d'explicar fent parlant. I què vols escriure? A veure, i com ho faràs? I com t'ho imagines? I què veuràs? Molt important. Molt important. Es pot fer parlant. Després ve redactar, que no ho confongueu amb escriure. Escriure és tot. I redactar és posar una paraula darrere l'altra. Tu has pensat les idees les penses a vegades en paraules, però no estan totalment desenvolupades. Llavors, redactar necessites posar-les d'una manera molt visible, o no molt visible, absolutament visible, una darrere l'altra. I aquí tens les limitacions sintàctiques, tens les limitacions lèxiques, tens totes les característiques lingüístiques. Aquesta és la part més gramatical, més tècnica. És difícil perquè has de respectar les regles d'ortografia i les regles de gramàtica, però també és difícil perquè no és tan fàcil trobar la paraula. Sí, perquè jo el diumenge a la tarda em va passar això i em vaig sentir... Espera't, em vaig sentir què? Trist, angoixat, ansiós, inquiet. No és tan fàcil trobar una paraula que denomini l'emoció exacta que té, no? Però passa el mateix a vegades, si t'estàs referint a això. I vaig posar la mà al damunt de la taula, del suport, del carro. Quina és la paraula que denomina això exactament? Fixeu-vos que n'hi poden haver moltes, no? Per tant, no és tan senzill resoldre aquest apartat. I finalment hi ha l'apartat de revisar, que serveix per reformular tot el que anem fent, per millorar-ho. I per això hi teniu representat aquest microscopi. Fixeu-vos en les fletxes. Les fletxes indiquen que no sempre anem en la mateixa direcció i en el mateix ordre. És a dir, això de dir, primer planifiques, després redactes i després revises, no sempre és així. A vegades pots començar redactant de cop i volta, perquè ets una persona molt impulsiva, dius, ara escriu una carta perquè no hi ha dret, i et surt d'allà un text immens i després ho tornes a veure i és un desastre total. Quedo amb aquestes dues idees, faig un esquema i ho poso d'una altra manera. Per tant, pots escriure de moltes maneres diferents i no hi ha una manera única de fer-ho. El que és important és anar treballant cadascuna d'aquestes coses. Aquí tenim alguns exemples d'esquemes, mapa d'idees, sobre com dibuixar i pensar les idees, com organitzar els diversos apartats, context, etc. Jo diria que senzillament cal practicar l'escriptura, aquí comencen a sortir algunes altres idees. Organitzar els alumnes en parelles i grups, això ho hem vist. Repartir rols, aquesta és una altra cosa interessant. Ara tu aportes idees, ara tu revises, ara senzillament el que faràs serà llegir en veu alta. És a dir, anar fent coses diferents. Posar-se a escriure davant dels alumnes, modelar la pràctica, dir en veu alta el que ens va passant pel cap. No amagar-se dels errors, molt important. Molt important. És a dir, mostrar realment com és. És a dir, que per aconseguir un bon text has d'haver treballat molt. Ahir a la tesi doctoral, en 400 pàgines, estava molt ben escrita i jo deia, aquí us heu passat 3 anys per fer això, ho sé. Ho hem fet 3 vegades. Hem revisat 3 i 4 vegades. Escriure costa molt. Per tant, jo crec que presentant els problemes que tenim, mostrant els errors que hem comès i com ho reformulem, ajudem els alumnes.